d'haver de projectar una imatge de felicitat, de triomf, de joventut i de bellesa contínuament a través de les xarxes. És algo que està present en el text i que és el que Dopaland ven. Vine aquí i seràs feliç i estaràs bé i podràs projectar aquesta imatge de triomf i de felicitat amb tu mateix. És algo que a mi cada cop em repel més i per això cada cop estic en menys xarxes socials. Estic tornant enrere en el temps, per entendre'ns. I per l'altra banda també toca la tecla aquesta de que la gent que ens dediquem d'una forma o altra al món de l'espectacle, al teatre sobretot, hem de conviure amb la humiliació. La humiliació pot estar present en les nostres vides, sobretot perquè si fas de clown, si fas de pallasso, qualsevol classe de clown, el que t'ensenyen és a utilitzar la teva fragilitat, a utilitzar allò que no és bonic de tu per fer riure els altres. I això ho pots viure en positiu, que és divertit, vaig a fer-te riure i aleshores et vaig ensenyar els meus defectes, tot allò que no tinc bé, o ho pots viure en negatiu, que és com ho viu un dels personatges en aquesta funció, que se sent humiliat perquè ell creu que no es mereix el que li està passant. Però per altra banda també ho hem viscut tots, també la gent que ens dediquem a això, perquè hem tingut que fer animacions, hem tingut que fer coses que, jo què sé, doncs igual t'obliguen a vestir-te, igual no d'os panda, però sí de plàtan, o de tomàquet, o de superheroi, o de ballarina, quan tu no tens ganes de vestir-t'hi i trobar-te en situacions realment incòmodes perquè surts vestit d'una cosa ridícula i et trobes gent que coneixes i que no voldries que et veiessin en aquesta situació. I aleshores això és una cosa que es pot entendre molt d'un dels personatges de la funció, aquest ridícul, aquest sentir-se humiliat, sentir-se insultat, sentir que t'estan utilitzant per ser la riota dels altres. Ser la riota dels altres quan a tu et ve de gust és meravellós, però quan no és així és un infern.